experiències i esperem cobrir diferents productes d'interès en el sector forestal no fustaner. Donaríem la paraula per començar en Carles Díaz, Tarragó, de l'empresa Bolet Benfet, i ens explicarà la seva experiència en la comercialització de les gírgoles, per exemple, o altres bolets, i, en fi, et dono la paraula, Carles. Aguita. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per convidar-me a estar aquí. Gràcies per l'atenció. Va, que és tard i porteu moltes hores. Anirem ràpid. Nosaltres fem bolets, però bolets que mengen fusta. Tradicionalment coneixereu el xampinyó i la gírgola que en diuen, o que se'n diu realment orellana, que és la que fan, ara les fan amb palla o palla més o menys fermentada. Doncs hi ha tot un grup de bolets diferent, molt més ample, hi ha molts més, que es fan estrictament amb fusta, fusta suplementada més o menys amb cereal o amb alguna cosa, però fusta. Nosaltres tenim la marca que es diu Bolet Benfet, que ve a dir que volem fer bolets, però fer-los ben fets, no pas amb palla si els toca fusta i coses per l'estil. A més, som una cooperativa que se'n diu TEP Verd, que som un centre especial de treball que donem feina a persones amb discapacitat intel·lectual. Fa 16 anys que faig bolets. Vaig començar com a autònom i fa 6 que pertanyo a aquesta cooperativa, que ens vam ajuntar perquè era encara més divertit que fer bolets, a més amb nanos amb discapacitat encara era molt més emocionant. Bueno, els bolets és una cosa que va més, o sigui, realment entre la tele i els cuiners i tots plegats falten bolets, i a més els boscos ja no saben d'on treure més bolets, de sota les pedres també en busquen i de tot arreu. Hi ha un descontrol tremendo, ja ho sabreu vosaltres més que ningú. Jo sóc biòleg, jo no vinc del món forestal, però bo que trec el nas, ja sé com estan els propietaris de contents de tenir tanta gent convidada allà a buscar bolets. De fet, trobo també molt diferent anar a buscar bolets en família, a buscar un cistellet de bolets, o en canvi aquests que són una colla de gent, de vegades de països molt llunyans, que van amb furgonetes i pentinen el bosc total per fer un negoci, de vegades poc transparent, de vegades fiscalment poc contribuent, i que van a Mercabarna a vendre el preu que sigui. A tardor, Mercabarna s'omple de caixes de bolets que no saps ni d'on venen, ni de qui són, ni de res, amb caixes reciclades. En fi, és un negoci una miqueta fosc. I jo voldria que per molts anys poguéssim seguir anant al bosc a buscar 4 boletets. És una forma d'entrada a apreciar i estimar com és el bosc. Hauria d'estar regulat fins on te volguéssiu, però hauria de ser en tot cas senzill per una família poder gaudir d'aquest bosc. Però en canvi el negoci sobre unes tonelades de bolets que es mouen d'una forma d'aquesta tan descontrolada, aquesta s'hauria de controlar pel bé de tots, primer pel bé del bosc. També el que està passant és que això de menjar bolets aquí a Catalunya abans era una cosa de temporada. Venia tardor, ens fotíem un plat de rovellons i fins l'any que ve. La veritat és que ha augmentat la cultura de bolets que coneixem, la majoria de població ha augmentat la quantitat de bolets que coneix i també s'està estenent una forma de consumir bolets que és una mica com l'oriental, que és tot l'any menjant bolets, barrejats bé siguin verdures, bé siguin carn, bé siguin peix, com una forma de millorar els plats en quant a qualitats organolèptiques i també perquè ells mengen que els bolets han vist que tenen unes propietats que els hi van bé per la salut. O sigui que a poc que poden els fiquen a tot arreu. Llavors en mengen tot l'any. Llavors això està venint cap aquí. Per la qual cosa, entre la moda i la forma de menjar-ne i els cuiners que els agrada moltíssim, això del consum de bolets va amunt. Una forma de poder, diguéssim, arribar a totes les taules tinguin bolets és produir-ne. Un dels avantatges de cultiu de bolets, com nosaltres diem, és evitar l'espoli excessiu, perquè hi ha una demanda forta, això mou diners, i doncs, home, una cosa que podem fer és anar al bosc no solament a buscar bolets, sinó també cultivar-nos, perquè si no, finalment els boscos no podran donar prou. Després també, una cosa que fem nosaltres, els que fem bolets que mengem a base de fusta, és que reciclem una sèrie de materials que són adequats per fer fongs, per fer bolets. Els fongs són els recicladors naturals, llavors nosaltres aprofitem residus agrícoles, en tot cas les serradures, que és el que estem fent servir, coses per l'estil. Són uns cultius que en tot cas permeten aprofitar per alguna cosa útil aquestes coses, o més útil en tot cas que sigui jazz per al bestiar, sinó que aquí busquem un valor afegit interessant. Què he fet ara? Espera, ara okay. Després també el bo que tenen els cultius de bolets és que donen bolets tot l'any. Això a la indústria de la restauració que tenim al país, que és molt potent
i que té un ressò molt important a tot el món, doncs és molt important també comptar amb una mena de bolets que vinguin tot l'any a bona qualitat. I després també tenim una estabilitat de preus que també els agrada molt en aquesta indústria, perquè que tinguin ceps de vegades a 50 euros al quilo, a vegades a 10, això els descontrola molt, diguéssim, la seva gestió de restaurant. No? Per fi també fa estabilitat de preus i també fa estabilitat de llocs de treball, com és el cas, que treballem tot l'any i tenim uns empleus fixes tot l'any. De cultius de sopa, no vulgueu llegir aquesta llista, només és perquè vegueu que d'aquesta forma de fer cultius sobre fusta se'n poden fer molts de bolets. Aquí potser encara hi són el xampinyó i la gírgola, però en general el xampinyó sí que menja fems, però la gírgola s'ha acabat adaptant a com es feia el xampinyó per una qüestió d'interessos comercials i tal, però en principi són bolets de fusta i n'hi ha molts de fusta. Nosaltres, ara t'ensenyaré unes quantes fotos, vull dir, aquí tenim gírgola de castanyer, l'orella de Judes, el bolet carner, la peu de rata reina o greixa, que en diuen, n'hi ha d'altres, n'hi ha d'al·lucinògens, n'hi ha de totes les maneres. Realment el camp de cultiu de bolet cultivat és molt extens i clar, en fer servir fusta, tot això doncs, se t'obre tot un ventall que aquí en principi no es coneix, que sí que a Japó, per exemple, doncs, vas a un supermercat te'n pots trobar 15 o 20 en el lineal del supermercat, de 15 o 20 de diferents. No? Aquí encara això no ha arribat, però bueno, diguéssim, mica en mica. En general, aquesta gent d'Orient fa més d'un miler d'anys que fan cultiu de bolets, hi ha referències escrites, aquí a Europa només en fa 3 de segles una cosa per l'estil, amb els xampinyons de París, que va ser una cosa de casualitat, que el xampinyó aquell convertia fems en menjar, cony, allò va ser una revelació i allò va anar més, però això fa 2 o 3 segles només. En canvi, els orientals sempre l'han cultivat. L'han cultivat d'aquesta forma, directament sobre la fusta. És agafar troncs, adients, sempre són fustes que no siguin resinoses, com ara l'alzina, el roure, el faig, li diuen frondós, em sembla que li dieu vosaltres, o broadleafs que diuen els anglesos, i això en els boscos que tenen ells, agafen aquests troncs, fan uns forats, inoculen el tronc que volen cultivar i els deixen al bosc més o menys amb aquestes, no sé si aquí tinc més fotos, més o menys així ben posats, i així pues, estan, al cap d'un any o així pues, ja van donant bolets. O bé quan plou, que fan aquests bolets fan florades d'així quan tenen les condicions adequades, o bé submergeixen els troncs i llavors indueixen una miqueta la florada. No? Els boscos mediterranis no van massa bé per fer això. Mediterranis vol dir quasi tota la península, quasi tota. Poder serien més adequats els boscos d'Astúries, Galícia, per exemple, per al bolet aquest que és el segon més consumit del món, que és el shiitake. Diguéssim, els boscos mediterranis són massa secs, no acaba de prosperar bé. Algun tronc et va bé, en algun racó del Montseny, però se't contaminen fàcil, no tenen les condicions massa òptimes i no s'hi acaba d'implantar bé. Per la qual cosa, s'ha organitzat, i és el que ha fet créixer tant el cultiu d'aquest bolet, s'ha organitzat d'una altra manera. Aquí he ficat un esquema perquè després veureu fotos, però almenys perquè entengueu una miqueta tot plegat o per explicar-me jo. Per una banda s'agafa serradures, s'agafen serradures i suplementen amb una mica de cereals, o sigui, diguéssim, és un 80% de fusta i un 20% de cereals. Per què això? Generalment a la natura, el fong, que menja quan cau un tronc mort i de més, i l'envaeix, menja aquella fusta, però sempre s'aprofita, com que té ifes per tot arreu, s'aprofita d'una pixada d'una vaca, d'uns insectes morts, del que sigui, diguéssim, té suplements o fonts alternatives de proteïna, i amb aquella proteïna fa els enzims per menjar la fusta bé. Intentem reproduir una mica això, intentem no ser més llestos que la natura i no posar molt de cereal i fonts de proteïna i d'urea al bèstia perquè aquell fong degradi més ràpid. No, una coseta més o menys calculada que va xinutxano és una barreja estàndard que és així, 80% de fusta, 20% de cereals. I així fa temps que ho fem. Es barreja, se li dona la humitat que més o menys té un tronc natural que ve a ser cap al 65% d'humitat i llavors, clar, i ho ficam en una bosseta. Ui, fusta humida amb cereals dins una bosseta acaba podrit segur, és a dir, hi viuen massa fongs allà, hi viuen massa bacteris, massa llevats, llavors tots aquests cultius el que requereixen és que ho esterilitzem. Ho fiquem en un autoclau, en aquella bosseta, i llavors ja no hi queda cap microbi, ja no hi queda cap altre microorganisme, nosaltres en condicions d'esterilitat llavors fiquem la veritat del fong que volem cultivar i el tenim, tanquem la bossa, que tingui un respiradero aquella bossa perquè el fong respira, i aquella bossa s'està uns mesos en unes sales que els hi controlem la temperatura. Després d'aquelles temperatures, després que s'ha menjat tot aquell substrat, el fong s'ha acabat aquell menjar, té ganes de marxar d'allà, com és lògic, se li ha acabat el menjar, vol marxar, i què fa un fong per marxar d'allà? Doncs
La majoria de fongs el que fan, fan un paraigües perquè puguin sortir unes espores i volar una mica. O sigui, quan s'acaba el menjar, vol fer bolets. Llavors el que fem és donar-li les condicions que li agradin perquè en faci brous. Ara farem fotos. Bueno, fustes, com us he dit, de frondoses. Estem fent servir castanyer, alzina roure, faig, i també ens vindria molt bé, doncs, diuen el vern, que va molt bé, la freixa. Normalment les fustes més toves, com pollancre, com bedoll, acostumen a donar bolets amb menys boquet, diguéssim. Van més bé les fustes una miqueta més dures. I per això en fem servir aquestes. Busquem serradores que no sigui la serradura massa fina, aquesta de faig que vam servir potser és la que ens ve més fina, ens va bé una serra una mica més gruixuda perquè si és massa fi el fong no hi viu massa bé, s'ofega una mica. Necessitem serradura una mica més grullera, que no vingui barrejada mai de la vida amb resinoses, que aquestes ens impedirien que creixés bé. Llavors a partir d'aquí anem a la granja, portem les serradures, barregem una mica de cereals, nosaltres estem fent producte ecològic, o sigui que són cereals de cultiu ecològic, i llavors ho barregem i posem una mica de guix, a vegades carbonat càlcic per qüestió de regular una mica el pH. Ho barregem i ho fiquem en bossetes, com deia, ho esterilitzem, que esterilitzar són aquestes olles que en principi són com una olla a pressió però una miqueta més gran, se'n diuen autoclaus, i això. Tenim una caldera de biomassa, som consumidors de biomassa, perquè vam apostar, això havia de ser així, per nassos, no podem estar només penjats del gasoil, tot i que aquesta caldera de biomassa no ens arriba a esterilitzar, o sigui, esterilitzar vol dir 120 graus, l'aigua 120 graus és vapor, aquesta caldera no ens genera vapor. El generador de vapor a base de biomassa que vam estar veient era massa gran per les nostres necessitats, se'ns escapava. Llavors el que fem és preescalfem l'aigua amb la biomassa a 80, 80 i pico graus i a partir d'aquí se'n va el generador de vapor que va amb gasoil. La biomassa ens permet estalviar prou gasoil i a més la fem servir tot l'any perquè tot l'any esterilitzem substrat. Llavors no solament és per calefacció, sinó que també per la calefacció, per l'aigua calenta, per tot, però a més és per l'esterilització del substrat. I així la fem servir tot l'any, també s'amortitza abans. Després sembrem amb un filtre d'aquests, clar, nosaltres tenim ara ja un substrat esterilitzat, si ara obrim la bossa, coi, torna a entrar tota mena d'espores de tot arreu. Llavors treballem davant d'un filtre d'aire absolut que no deixa passar cap microbi i aquí podem obrir la bossa, tirar una mica de llavor i tancar, i cap a la sala d'incubació. Llavors tenim aquestes bosses que, com veureu, aquí tenen unes franges blanques que són una mena de filtres perquè puguin passar els gasos i puguin respirar, però no hi entrin totes les espores dels altres fongs un altre cop, que ja els hem matat. O sigui que aquí veieu uns granets que comença a sortir una mena de polsim blanc, que és com comença a créixer aquest fong. Van passant els dies i això es va escampant. Primer el fong camina ràpid, ràpid, ràpid per agafar tot el tros que pot, i després ja quan ja s'ho ha agafat tot comença a engreixar-se com ens passa a tots, que si mengem molt ens engreixem, i aquests igual. Se'ls fa una escorça més gruixuda i això és una mena de reserves que va agafant per preparar-se per si mai li toca fer bolets. I això doncs, va agafant fins i tot unes coloracions, en el cas del xità, que concretament es va posar de color marró un altre cop, en fi, quan està així marró és que ja està preparat per produir, i a partir d'aquí, doncs, bueno, aquest ofici és molt un ofici de prestatgeria, es va posant sacs aquí cada setmana, anem fabricant, s'estan 6 o 7 mesos i cada setmana anem traient, que ja n'estan preparats, i anem fent-los florir. Els passem a unes sales ja diferents, amb una fresqueta, que plogui, com si fos la tardor. Els hi traiem la bossa i en pocs dies, o sigui, així com allà s'han estat 7 mesos, després en 4 dies ja estan així, en 2 dies més ja estan grans i donen bolets. O sigui, surten com a bolets, sí, però s'han estat 7 mesos allà que no els hem vist. Però després sí, en 4 o 5 dies tenim la florada de seguida, més o menys. Perquè veieu una miqueta, com veieu és un cent... Llavors ja està, es cullen i els venem en fresc, no fem altra cosa. Veieu una miqueta, no? Són sales, tot de prestatgeries, perquè clar, el bosc estan tots a terra, però nosaltres, si de cas per no ajupir-nos tant, els fiquem en prestatgeries i així culls els bolets una miqueta millor. La veritat és que és un cultiu que no necessita massa aigua tampoc, perquè l'aigua dels fongs és estructural, gasta més aigua un hortet que agafa l'aigua i les plantes l'han de transpirar i serveix com a forma d'aspirar nutrients. En canvi els fongs, mira, el que gasta més és la manguera, és una mica de manguera per tenir les sales netes, que això sí que ho requereix, i poca cosa més. Només podria afegir, bueno, aquest és, o sigui, veieu que quasi totes les fotos que us he ensenyat són de shiitake. El shiitake, de fet, s'ha catalanitzat el nom, shiitake ve a dir en japonès bolet de roure, de fet no és un roure, ve d'un shi, és un arbre tipus un castanopsis. No n'he vist cap, m'han dit que és entre roure i castanyer. En tot cas, aquí a vegades s'havia traduït com a bolet de roure.
El Termcat ja ens ha dit que xitac en vics és la forma de dir-ho en català, però també fem gerula de castanyer, que aquest els japonesos també el coneixen, els punyeteros, i n'hi diuen maitake. En tot cas, aquest ja és un bolet autòcton. Ara mateix a Europa no n'hi ha cap que n'estigui fent i és un bolet que està tenint molt bona acollida. Aquesta gerula de castanyer és un bolet rar a la natura, perquè en fa pocs. Alguns punyeteros del Montseny saben on n'hi ha algun, sempre em diuen que em portaran a ensenyar-me a veure on són, i sempre em diuen que sí, però no hi he anat mai encara, no hi ha alguna manera que m'hi portessin. I els boletaires també són punyeteros. Doncs aquest bolet, en canvi, té unes expectatives molt interessants i, a més, agrada molt a la cuina que tenim aquí. La veritat és que s'està retrobant que, en ser un bolet autòcton, fins i tot l'encaixarem com a bolet i com a producte del Vallès. En fi, la veritat és que tenim expectatives. Perquè vegeu una miqueta, només una dada i així acabaré ràpid. O sigui, aquest el maitake, a Japó, o sigui, es cultiva des dels anys 80 només, així com el shiitake fa més de 1000, aquest el maitake el van enganxar fa poc. I van començar cap als anys 80, a l'any 2000, només a Japó, estaven fent 40.000 tones a l'any. O sigui, nosaltres fem 10 tones l'any, entre shiitake i maitake. 10 tones l'any, entre shiitake i maitake, gastem unes 50 tones de serradures a l'any. Clar, si només Japó fa 40.000 tones de maitake. Això vol dir 200.000 tones de fusta. I nosaltres pensem que hi ha una indústria important, el que passa és que estem començant. Però en tot cas sempre penseu, si veieu fusta, si veieu estelles petites, si veieu xips de frondoses, no me les barregeu amb pi i penseu que potser un dia aquí a Catalunya som uns productors de bolets per tota Europa, que estaria molt bé. Moltíssimes gràcies per tot. Moltes gràcies, Carles. Passaríem la paraula en Jaume Conill, de l'empresa Macusa, una empresa de referència en la indústria forestal del Berguedà. Hola, bon dia a tothom. Nosaltres som una empresa familiar que tenim més de 50 anys d'experiència en el sector de la fusta. Vam iniciar la nostra activitat dedicant-nos bàsicament a l'explotació forestal. Després, l'any 65, vam començar ja a iniciar l'activitat industrial en una petita serradora que ja existia al poble de Gironella. Va ser l'any 1980, 15 anys més tard, que ens vam traslladar la nostra activitat a unes noves instal·lacions d'uns 15.000 metres quadrats aproximadament, fetes a les afores de Gironella, amb maquinària nova i amb més capacitat de producció, a la vegada ampliant l'activitat amb una secció de fabricació de palets i embalatges, amb la finalitat de donar un major valor afegit al producte que estàvem fent. Va ser l'any 98, seguint les tendències del mercat i veient que el fort creixement de la demanda de fusta per exteriors i fusta estructural, posem en funcionament unes noves instal·lacions d'uns 4.000 metres aproximadament, ubicades al polígono Cantallops d'Ubán, per atendre aquest mercat, amb un taller de mecanitzats i fabricació de mobiliari urbà amb fusta tractada, sense deixar de banda la línia paral·lela de la serradora amb la fusta d'embalatge. L'any 2000, i gràcies a la confiança dels nostres clients i l'augment de la demanda, es decideix una ampliació de les instal·lacions del polígono Cantallops d'uns 15.000 metres, dels quals 4.000 metres són coberts, amb maquinària nova per la mecanització de la fusta i amb la finalitat de poder donar un millor servei al client. El 2003, i seguint la dinàmica de creixement i servei al client, traslladem l'administració de l'empresa a unes noves oficines a la planta de Cantallops, conjuntament amb un nou departament d'oficina tècnica, creat per l'assessorament tècnic i càlcul d'estructures. A dia d'avui, Macusa és una de les empreses del món de la fusta líders en el seu sector. De fet, podem utilitzar fusta pròpia de la mateixa serradora, així com poder realitzar tots els processos de mecanitzat internament.
i poder realitzar el posterior tractament en l'empresa associada de DIMSA. Es dona la possibilitat d'oferir el servei integral dels productes confeccionats en fusta. Actualment la nostra línia de treball està diferenciada principalment en dues branques, sempre relacionades amb la fusta. La fusta estructural, com pot ser cobertes, forjats, cases, fusta d'exteriors, paviments, forrats, mobiliari urbà. Degut a les nostres inquietuds, ara mateix estem buscant diferents aplicacions de la fusta local, enfocant-ho a poder donar altres usos a aquest material. L'ús bàsic i principal de la fusta de pi és la fabricació, com sabeu tothom, de palets i embalatges. Després d'haver fet l'explotació forestal, els camions ens porten els troncs a les nostres instal·lacions, on són processats i transformats en maquinària específica, fins que es converteixen en la baixa de les nostres caixes, palets i tot tipus d'embalatges. Des d'aquí són distribuïts cap a les instal·lacions dels nostres clients. Ara mateix el pilar bàsic de la nostra empresa, però estem buscant activitats paral·leles per obrir-nos nous mercats. I una d'aquestes activitats són els taulers de fusta contralaminada, estructural, formats per taula de fusta massissa, encolada, que estan enfocats en l'àmbit de la construcció en fusta. Aquest tipus de producte està en una fase de creixement. Tot i l'estancament de la construcció tradicional, i sent un producte ecològic, ja que té un baix cost energètic en la seva fabricació i les coles que s'utilitzen no contenen formaldehids, encara no està completament estudiada l'estabilitat dimensional de la fusta local pel fet de que el tipus de taulers, per aquest tipus de taulers, si la resistència i la immersió en maquinària per fer aquest tipus de taulers és bastant elevada. Una altra possibilitat per construir igualment taulers de fusta seria els taulers contralaminats estructurals sense encolar. Un tauler molt semblant a l'anterior i que es diferencia bàsicament en el fet que en comptes d'estar encolat les lames de fusta es fan servir puntes per anar clavant les diferents capes del tauler. Aquests dos tipus de producte vindrien a suposar la base per a la creació d'habitatges amb estructura de fusta. En l'actualitat estan sortint molts projectes amb aquests tipus d'estructura fets amb materials renovables, ecològics, on els aïllaments majoritàriament naturals, fibres de fusta, cotó, cel·lulosa, és bàsic per poder convertir les cases en eficients energèticament amb uns consums molt baixos, reduint els costos de climatització, que a la vegada fan que es produeixi un gran estalvi econòmic per part dels propietaris. Amb aquest tipus d'edificació també fem que l'emissió de CO2 a l'atmosfera es vegi reduïda considerablement respecte als tipus tradicionals de construcció de ferro formigó. De moment no hi ha gaires construccions fetes amb aquest tipus de tauler, però sí que, per exemple, a Lleida hi ha un edifici de 5 plantes fet amb tauler. La nostra empresa, o sigui, té previst iniciar al setembre la construcció d'un habitatge pilot amb panells estructurals fabricats amb fusta local de la nostra serradora, i serà una construcció de línies modernes amb aïllaments naturals per poder obtenir una certificació energètica classe A i amb la possibilitat de certificació com a casa passiva, o sigui que no necessitaria calefacció, aire condicionat, es faria l'energia ella. Aquesta és la idea que portem. I una mica, doncs, aquí és el resum de la nostra empresa. Moltes gràcies, Jaume.
Passaríem la paraula ara al senyor Ramon Gabarró, de l'empresa Gabarró Hermanos, i ens parlarà del món de la importació de fusta a Catalunya i a Espanya. Sí. Hola, bon dia o bona tarda a tothom. En primer lloc, doncs, agrair a que ens hagin convidat en aquestes jornades i felicitar per aquest segon any d'aquest Fòrum Forestal. Jo represento l'empresa Gabarró Hermanos, S.A., que estem a la quarta generació i ens dediquem a la importació de fusta, de tableros de fusta, i que, bueno, que en els seus inicis també havíem sigut serradora i també havíem comprat el serrat Pi Blanc i en una altra època, per això, que és una mica el que us volia explicar ara. La importació de fusta a Catalunya i a Espanya ha evolucionat per diferents motius. Hi ha una part estructural i una part conjuntural. Avui no us parlaré de la conjuntura, és a dir, si hi ha crisi o no hi ha crisi, sinó bàsicament del tema aquest estructural. La importació de fusta a Catalunya depèn d'una banda de la demanda que puguin tenir les fusteries o les indústries que hi ha aquí, de l'oferta que puguin haver-hi o que hi ha hagut dels serraders, les serradores locals, com ha afectat l'erupció de productes substitutius com és el PVC, com és l'alumini, com és els tableros aglomerats o l'MDF, i llavors aquesta part més conjuntural que és la demanda dels consumidors o la inversió ja sigui pública o de les empreses. Fins a l'any 62 o l'any 60, Espanya i Catalunya, doncs, formant part d'Espanya, doncs, hi havia una autarquia, unes restriccions a les importacions, i això feia que fos difícil i complicat la importació. A banda, com veieu en aquesta foto, doncs, de les dificultats mecàniques, no sé quines màquines parlava abans el senyor Palomer, però aquí anàvem amb carros i cavalls. No? A partir d'aquell any hi ha una obertura del mercat i es produeix una entrada, jo dic massiva, però una entrada important de fusta de països, on, com parlàvem abans, doncs, de les Landes, del centre d'Europa, on els costos d'extracció eren menors i que oferien una qualitat de producte més estàndard, doncs, perquè havien cuidat el bosc o perquè sigui, i ho facilitava tot això més. Paral·lelament, ja parlem dels anys 70, es produeix, doncs, un creixement de la construcció que fa que també la producció local sigui insuficient. En aquella època, doncs, hi havia una poca importació de producte acabat, després ho veurem, vull dir, pràcticament, doncs, tots els mobles o la majoria de productes fets amb fusta es fabricaven a Catalunya, es fabricaven al nostre país. He sentit a dir a casa, doncs, que al voltant de Sabadell hi havia, doncs, 40 fàbriques o tallers que feien cadires, ara no en queda cap. No venia moble car d'Itàlia, no venia moble barat de la Xina, i la indústria local, tot i que era atomitzada, era important. I, per descomptat, els productes derivats de la fusta, com eren els aglomerats, l'MDF, no existien o acabaven de començar, i hi havia el contraplacat i poca cosa més. Fins a l'any 2007 es produeix un fort creixement econòmic i un fort increment de la construcció. Es van arribar a fer 700.000 vivendes a l'estat espanyol, amb la qual cosa, doncs, hi ha un increment de la demanda de portes, de parquet, de motllures, de cuines, de mobles, i això fa que, tot i que la fusta massissa es continua important d'una manera notable, però perd quota de mercat davant d'aquests productes substitutius. Es comencen a fer finestres de PVC, finestres d'alumini, però com que hi ha un creixement, aquesta baixada de la demanda queda camuflada. Hi ha un increment de la demanda, però, i abans ho he dit, jo quan parlo d'importació de fusta, parlo de fusta, sobretot de fusta pel moble i per la construcció. No parlo de l'importació de troncs que pugui haver-hi al nord de Catalunya per les serres, perquè troben tronc més barat. Però el que és el tronc, a Catalunya, abans hi havia el moll de la fusta, doncs, que ja fa molts anys, però a València, que arribava tronc, hi havia molts llocs on es podia serrar tronc, i això ha anat desapareixent. I el 90% de la fusta ja que s'importava l'any 2007 ja venia o bé serrada i cepillada o bé cavada.
en aquesta època, per la gran demanda que hi ha, comença a venir producte acabat d'altres països, països europeus, països extracomunitaris, perquè d'una banda la indústria local no és capaç de donar resposta a aquesta demanda i també perquè ho ofereixen a preus més raonables. Doncs podem parlar de cadires, podem parlar de portes, podem parlar de parquet, etc. En aquest sentit, volia ensenyar-los aquest quadre que explica una mica la tassa de cobertura de l'importació-exportació de mobles a l'estat espanyol. És a dir, aquí tenen que l'any 2000 importava a Espanya tant moble com exportava. I acabem en el final d'aquesta sèrie d'anys que les importacions superen de molt les exportacions. És a dir, a la Garriga, a la Sénia, a una sèrie de llocs on es fabricava moble, això ha anat passant. I en aquests 7 darrers anys de crisi, què ha passat? Doncs hi ha hagut una caiguda brusca de la demanda que ha afectat sobretot a la construcció i al mobiliari i als productes que s'utilitzen per això. Han caigut d'una manera importantíssima les importacions tant de fusta per fer el mobiliari com la fusta massissa i els derivats de la fusta. Aquí veieu una foto de lo que és un tablero aglomerat, uns paquets de tablero aglomerat. Doncs la importació de tablero de producte substitutiu creixen en detriment o com a mínim no cauen tant com cau lo que és la fusta massissa. Aquí veieu un quadre, i em vaig ajustant amb el temps, de les importacions de fusta, i posat de mitjana un 80%, però per dir alguna cosa, doncs, la segona sèrie, les tropicals amb tronc baixen, aquí no, sí, del 2007 al 2013, la importació de fustes tropicals amb tronc cau de 100.000 a 10.000 metres cúbics. O les coníferes asserrades, doncs, cauen de 2.700.000 a 700.000 metres cúbics. Quina és la situació actual o el que ens espera en els propers anys? Doncs una mica la importació, i això seria una mica el símil amb els països, amb el que ha passat a la meva ciutat, a Sabadell, amb el tèxtil, no? Que abans érem importadors de llana i hi havia gent que teixia i que fabricava. Doncs a Catalunya abans s'importava fusta en els últims anys i es fabricaven mobles, ara el gran comprador de fusta és la Xina, i la Xina és la gran fàbrica del món, no només amb el tèxtil, sinó també amb productes derivats de la fusta. Potser també haurem de dignificar el treball del fuster, com parlàvem abans, doncs el treball dels rematants. La rellevància de Catalunya, d'Espanya i d'Europa com a consumidors de fusta, doncs ha passat en un segon lloc comparat amb aquests altres països, i bàsicament perquè som importadors de producte acabat. I només per, jo diria que això ja està, sí. Només com a darrer comentari, tot i que això soni una mica pessimista, nosaltres hem notat aquest últim any, doncs una revifada de l'activitat, una revifada del consum, i creiem que per poc que això tibi una mica, doncs en aquest país faltarà, sincerament, faltarà fusta i faltaran indústries de la fusta. Gràcies. Moltes gràcies. I ara, finalment, donaríem ja pas a l'última intervenció d'aquesta taula a mans del senyor Josep Caselles. És l'empresa... Amorim. És Amorim Irmaus? Sí, exactament. I ens parlarà del suro i de la seva transformació. Hola, bon dia. Soc Josep Maria Caselles. Soc el responsable a Catalunya pel tema de compra de suro a bosc de l'empresa Amorim Irmaus i també per França i Itàlia, portant aquests mercats. També portem el tema comercial. Dintre del sector del suro, sortim del bosc com a producte, però després una gran part del valor afegit va a l'alimentació, que és el tap de vi o de cava, o licors. A partir d'aquí, doncs,
per mica de presentar-vos a l'empresa. En aquests moments, el grup Amorim, estem remenant el 35% de la producció mundial de suro. Estem en una sobrefacturació de 542 milions d'euros. I com que l'art de suro només aquí al Mediterrani, és Espanya, Portugal, França, Itàlia, Marroc, Algèria i Tunísia, com a productors de suro, no n'hi ha més enlloc. Petites produccions pot ser a Austràlia, alguna cosa als Estats Units, però diem que és el vessant mediterrània. Tenim la sort de poder exportar a més de 100 països, producte d'aquí. En tema d'inversió, el fet de passar d'un producte forestal a un producte que tu poses en una ampolla, pot durar un any, 10 anys, 50 anys o 100 anys, tenim una investigació doncs, molt dura, molt forta. A part de tot, doncs, tenim bueno, presentacions, certificacions FSC, que és una mica el que està ajudant a vendre i lluitar en el món. Aquí tenim una mica els nostres clients a nivell mundial. Dic que crec que com a producte forestal doncs, poder parlar doncs, amb Ford, Armstrong, i ja tot el tema de Boeing, doncs, intentar col·locar aquest producte forestal en aquests mons tecnològics. Siemens, s'ha fet ara l'any passat el metro de Cracòvia a Polònia, porta suro. Dic que s'està posant, estem intentant posar-nos aquest producte a nivell tecnològic. I tot surt d'aquesta particularitat que té el suro, que traiem dels nostres boscos, no? Una mica és aquesta absorció, memòria elàstica, aquest aïllament, que en petita cosa pots aconseguir fer doncs, aïllament tèrmic de so, bueno, impressionant. Estava aquí, acabo de veure això bé. Totes aquestes característiques tècniques que té el suro. Tot això és el que estem desenvolupant per poder continuar tenint aquesta presència mundial. Un dels grans hàndicaps que tenim a nivell forestal és que fins de la partida de la tercera collita del suro, d'extracció del suro, no comença a ser rentable. Portugal són uns 43-45 anys. Catalunya estem parlant de 55 anys des que neix un aglà fins que comença a ser rentable. A partir d'aquí, sí que després cada 9, 12, 14 anys tens una extracció i després és rentable. Amb la variant, en aquests moments, que tenim una plaga molt forta aquí a Catalunya, França i Itàlia continent, i també està entrant a Portugal i a Extremadura, d'un animal que ens fa malbé el suro i ens fa baixar la qualitat del suro en picat. Per donar-vos un petit exemple, un quilo de suro bo per fer taps, a Bosch en aquests moments està amb un preu d'un euro 80 a Catalunya, pot arribar a 2,5 euros, 3 euros són 15 mercats de Sardenya, per l'afectació d'aquest animal et baixa 40 cèntims el quilo. Dic això forestalment, m'hi hem fet un càlcul aquí a Catalunya sol, és per fer la mateixa feina forestal deixar d'ingressar 2-3 milions d'euros anuals al propietari. I que estem intentant lluitar, hi ha alguns projectes, a veure si podem continuar, si podem lluitar contra aquesta plaga, és el que veus amb datos. Una mica, com havia comentat al principi, la producció mundial de suro és aquesta zona que us tinc marcat. Portugal, Espanya, Catalunya, la zona del Parc, Còrsega, Sardenya i la zona de Toscana i nord d'Àfrica. Nosaltres, com a mica líder mundial del tema del suro, estem implantats en tots els llocs de producció. Tenim fàbriques al nord d'Àfrica, Algèria, Marroc, Tunísia. La central, òbviament, està a Portugal i tenim fàbriques a Portugal. Tenim fàbriques a l'Extremadura i també aquí a Catalunya. A partir de Catalunya també fem tot el mercat francès, italià, Còrsega i Sardenya, d'aprovisionament de mercat de matèria prima. Una mica això doncs, és el que estem nosaltres lluitant en el mercat mundial, sobretot me centraré una mica en el tap de suro, perquè és el que ens dona un valor afegit per sostenir tot l'altre restant mercat del que comporta el suro, que són els rebutjos, parquets, aïllaments i tot. Quan nosaltres sortim a vendre amb un americà, amb un australià, un nòrdic, doncs et pregunten, ostres, d'una escorxa d'un arbre feu aquest producte, quina garantia és, no? Doncs el primer que diem, doncs,
que el suro, gràcies a això, podem fer una sostenibilitat forestal. Dic, no tallem l'arbre. Se'ns havia venut moltes vegades el sector del plàstic, la rosca, que nosaltres tallàvem arbres per aconseguir el suro, no el tallem. Dic, tenim la sort de la paraula sostenibilitat de l'arbre, de poder arrencar ja i autoregenerar-se. I a partir d'aquí, doncs, és pedagogia per lluitar contra aquests nous materials que ens estan competint en el mercat mundial, no? També, doncs, amb el tema forestal, estem aquí, doncs, com el suro és una barrera en el nord d'Àfrica contra el desert del Sàhara. Dic que és el que ens priva de que el Sàhara vingui cap a Europa. Tot el que és Tunís i Algèria, hi ha uns boscos, doncs, que tens el desert darrere, literalment. El que està aguantant de fet de barrera són els boscos. Això també és un argument, i més amb WWF ens està apoyant en aquest sentit, com a arbre, com a producte sostenible. També ja ha sortit aquí també un cop el tema CO2. A nosaltres és molt, molt important, també com a recta de mercat. Cada etap està calculat que fixa 112 grams de CO2. Avui dia tens un mercat d'una ampolla de vi a Londres, a Anglaterra, per exemple, que te marquen que una ampolla màxim pot generar 1.000 grams de CO2. Si porta tap de rosca o tap de plàstic, suma, però en tap de suro en resta. El que vam fer, una ampolla més maca, una ampolla més lleugera, o, si més no, poder vendre que estem més coherents amb la natura, no? També hi ha un tema, bueno, tot això és una mica surt una mica diferent el suro que és amb la fusta. Nosaltres estem parlant avui dia els impactes positius dels taps de suro en el càlcul d'emissions de CO2, com he vist abans, 112 grams. I aquí també, doncs, amb el tema viticultura, de fer la sostenibilitat, de fer que el fet de gastar un tap de suro ens està ajudant a conservar els boscos mediterranis. A més, com hem vist, els suros estan en zones, les suredes, amb molta pressió de gent. Parlem de Catalunya, tenim les Gavarres, tenim tota la Costa Brava, que està lateralment al costat. Tenim l'Empordà, continuem amb la Costa Brava. Vas a Toscana, turístic. Vas a Cerdanya, Còrsega, turístic. Dic que tenim una gran pressió, doncs clar, tothom vol veure verd. Si podem fer autorrentables aquests boscos, podran continuar tinguent verd i tindre això. Això és una lluita que tenim molt grossa. Després això aquí potser no és ben bé el tema d'aquí, però sí que és molt important. Què ens aporta un tap de suro en el vi? Nosaltres que hem de sortir a competir, la pregunta, escolta'm, un tap de rosca, un tap de plàstic, per què una escorça d'un arbre? I aquí donem les respostes. Un tap de suro en una ampolla de vi li dona valor afegit. Això s'han fet proves amb vins tapats en rosca i vins tapats en suro, a la mateixa lineal de supermercat, amb un dòlar de diferència i molt més altes les ventes en tap de suro que en rosca. Però, a més, aquí tenim una foto d'una ampolla que ens dona les característiques d'aquest material. Aquestes ampolles van estar quasi 200 anys sota l'aigua al mar Bàltic. Ampolles de xampany francès que anaven pel tsar de Rússia. Cap de 200 anys, 60 i alguna d'ampolles estaven correctes. I tenim un material que, tot i portar l'empresa uns 130 anys lluitant-hi, encara ens està ensenyant coses i encara estem aprenent coses. No tenim límit a la seva capacitat on podem arribar amb aquest material a utilitzar-lo. Quan tens una ampolla que al cap de 200 anys, a sota l'aigua, obres i el producte està correcte, ens està denotant, doncs, unes característiques importants. Mar Bàltic. Això és una mica l'evolució de les ventes del grup. Es nota l'any de la crisi. I aquí una mica és la lluita que tenim més forta del nostre producte versus els plàstics i les rosques, qui ho cap, en quota de mercat. Des dels anys 2004 va haver-hi una baixada. Jo crec que el sector del suro es va creure que era monopolista, controlava aquest sector, no hi havia altres productes, i no van fer la feina ben feta. A partir del 2000,
com van irrompre els plàstics i les rosques, van començar a agafar gent d'IMSD, començar a investigar què ens passava, cap on anàvem, i al cap de 10 anys hem pogut remuntar el vol. Estem recuperant ventes, hem guanyat en el tap de plàstic, tècnicament, i hem pogut mantenir la rosca d'alumini controlada amb un nivell de creixement petit. També tenim un reconeixement dels consumidors mundials, que la gent prefereix suro amb una ampolla. Això ens ajuda doncs, també a continuar valorant els productes. Des dels Estats Units, Espanya, Itàlia, doncs, la gent no concebeix una ampolla, no concebeix que una ampolla no sigui tapat si no és en suro. Això també ens ajuda en el nostre sector. Aquí tenim doncs, estudis que s'han fet, comentava això de l'ampolla, una ampolla tapada amb rosca i tapada en suro, el valor afegit és $1.10. Això ho multipliques per uns quants milions d'ampolles i és un argument de venda. Qui ens ajuda? I de continuar potenciant el suro. El reconeixement és del producte és amb els grans luxes. Ampolles de gran preu és suro. Penseu que en aquests moments s'estan tapant ampolles que poden tindre un preu d'envia. Entre a França de 200 a 1.000 euros tranquil·lament una ampolla. Una Romani Conti pot arribar a 7.000 euros. I no es canvia si és un tap de suro, no se ten res més. Això crec que és molt important per donar el argument doncs, de continuar apostant pel suro. No? Anem una mica més ràpid. Això són consumidors de vins, grans empreses. I el futur. Estem apostant amb el suro, estem fent, com surt aquí la foto, un nou tap per lluitar contra el tap de rosca. Dic que el mercat anglosaxó, Austràlia, Anglaterra, diuen doncs, que una ampolla s'ha d'obrir fàcilment i per això va entrar la rosca. Doncs a partir d'aquí hem desenvolupat aquest tap doncs que pots obrir amb la mà però té les característiques d'un tap de suro. És comprimible i que aquest any ja comenceu a veure els lineals. Això és una mica el que està portant a morir amb el tema del suro. Però també tenim altres productes. Tenim el tema dels aïllaments, tenim el tema de parquets, que estan funcionant, naturals, i després tenim el tema de desenvolupament forestal. Com que tenim la matèria prima, a diferència que la fusta, que està a tot el món, i pots asserrar en un lloc, pots asserrar en un altre, la fusta, el suro ho tenim limitat en un sector, com hem vist en aquest mapa, que és el nord d'Àfrica i Europa. Sí que estem doncs, intentant solucionar un problema del Corebus, aquí és un problema que ens afecta molt fort a nosaltres, i que ens desvaloritza la fusta, el producte, la fusta del suro, perdó, i després doncs, les noves tecnologies. Una mica d'aquí doncs, és el que està fent el grup a nivell del suro. I a partir d'aquí, doncs, sota el paper. Si no moltes gràcies, moltes gràcies, Josep. I ara entraríem en el torn de debat, col·loqui, si hi ha alguna pregunta. Ignasi? Una pregunta, com diuen els polítics, no? És una pregunta interessant, no m'agrada que m'hagi fet aquesta pregunta. A veure, què vol que li digui? A veure, sí, sí. La resposta seria que sí, que es pot ajudar les fustes locals i de fet tot això, i no sé si hi ha micròfonos, però la meva opinió personal, ara, i aquí hi ha el meu pare que ho coneix encara més a fondo aquest tema,
jo el que, per dir alguna cosa, començaré pel final, Xina o Vietnam, quan van a l'Àfrica a comprar a Terrassa i s'ho queden tot i no estan de punyetes. I els hi paguen la fusta, el preu que deixo, ho porten tot. I llavors, el que han fet aquí a Europa amb tota aquesta normativa, a veure, el que fa que la serradera africà, que n'han tancat molts i que tenen dificultats, han tingut dificultats, tu ve un xino allà, li fos els calés, li fos allà, escolta, i al final què passa? Que aquí estem consumint la mateixa fusta que ve d'aquests països, però els l'estan portant ja acabada, mecanitzada i envernissada a l'IKEA. I ens pensem que portem un producte, i m'estic anant però retorno, ens pensem que portem un producte ecològic i tal, i que això afavorirà la indústria d'aquí, però és que ens ve de Xina i han manufacturat. Llavors, perquè afavoreixi la indústria d'aquí, els forestals d'aquí, el que hem d'aconseguir és que la cadena, hi hagi el propietari forestal, que hi hagi rematants, que hi hagi aserraderos i que hi hagi indústria de la fusta, que hi hagi fusteries que puguin fer aquests productes amb un nivell de preu, amb un nivell de qualitat semblant. I per mi, d'aquesta normativa que hi ha de fusta europea, per mi el que és una vergonya és que es controli la matèria prima, que si l'elaborem aquí donarem lloc, donarem feina a la gent d'aquí, i que en canvi quan venen contenedors de producte acabat, diguis mobles, diguis motllures, escombres, el que sigui fet de fusta, segurament no té el mateix control que té la matèria prima. No sé si... I per tant, jo amb aquest tema estic... A veure, s'està aplicant, però bueno, encara no s'ha desenvolupat el reglament aquí a Espanya, ni el sistema sancionador, s'ha fet alguna cosa a Alemanya, i tot això l'únic que ha beneficiat a la indústria europea. Però quina se'n beneficia? L'europea, que està organitzada, estructurada i que té producte comercialitzable, que serà, al final és l'alemana, que hi ha aserraderos a Alemanya o a Suècia o no sé on, però aquí malauradament ens ajudarà poc. Sí, Íñigo? Se sent? Sí, en aquest sentit, com veieu la competència amb altres materials? És a dir, heu parlat del tap de plàstic, heu parlat que hi havia també, es van canviar finestres de fusta per finestres de plàstic, PVC, etc, etc. Com veieu la competència ara mateix amb els altres materials? Sí, bueno, o... Finestres i una principi per ara. El Jaume n'ha parlat quan parlava, comparava la fusta, el contralaminat amb el formigó, i abans ho parlava també com aïllament al suro, no? La fusta té unes, i això ho saben la gent de l'Incafús, doncs ho estan demostrant, té moltes avantatges respecte a altres materials, el que passa que fins ara doncs no s'ha sapigut, potser no s'ha sapigut explicar, no s'ha sapigut vendre, però amb alguns, a veure, amb el que són les finestres de fusta, doncs aquí a Catalunya l'alumini i el PVC ens han guanyat per golejada, ens hem deixat guanyar, però en canvi parlava el Jaume doncs de mobiliari urbà, i el mobiliari urbà la fusta està guanyant quota de mercat. O podríem parlar del tema d'aïllaments, o podríem parlar del tema de fusta per exterior, per piscines, per senders que estan marcats, i la fusta està en algunes batalles, estem guanyant algunes batalles i altres les perdem, i depèn del sector. Alguna altra pregunta? Jo volia demanar si en el tema dels bolets, quan abans s'ha dit de que hi havia una capacitat potencial molt important de producció perquè està incrementant-se la demanda, la possibilitat de produir depèn d'alguns tipus de patents o és una tecnologia que està a l'abast de tothom? Volia demanar... Sí, no hi ha patents. En principi és una tecnologia una miqueta complicada. De fet, tot el món dels fongs és mal conegut. És per això que explotacions de fongs fa poc de temps que se'ls fan d'aquesta forma una miqueta intensiva. En general, es coneix malament
com funciona aquest cultiu. Vam començar fa uns anys, aquí a Europa vaig haver d'agafar un parell de llibres, no vaig poder veure cap cultiu, vas haver d'inventar-t'ho tot, adaptar-te a una granja de vaques, passar-la a granja de bolets. I així és mica en mica com vas fent un camí. A Europa hi ha productors importants de xitake, bàsicament, d'altres exòtics, és ja més una qüestió de mercat. Segurament és el mercat que va creixent tot solet, perquè de fet, quan vaig començar el xitake no el coneixia ningú i jo no tinc mitjans per fer gaires publicitats i realment ara xitake me'l venen a demanar, perquè s'ha donat a conèixer per motius medicinals, per motius gastronòmics i de més. O sigui que realment hi ha tot un corrent, com el món s'està quedant petit, doncs els japonesos han incorporat el vi blanc i els d'aquí hem incorporat algunes coses que fan ells, com és el menjar bolets. No? I tot plegat, diguéssim, aquesta osmosi, doncs els bolets van cap amunt en aquest sentit. I el que encara no es coneix tant és el tema de la producció. S'ha de dir que Xina és el principal productor mundial, com d'altres coses, doncs de bolets també, però també són els principals consumidors, que això és novetat, perquè normalment l'altre només exporten. Aquí també, ells de fet són els que mengen més bolets del món i seguit molt de prop dels japonesos o molt per l'estil dels japonesos. Els centres de producció que tenen són tan brutals, o sigui, s'ha de pensar que una empresa Yukiguni fa 100 tones de maitake diàries, o sigui, 365 dies l'any. O sigui, aquestes dades que donava quasi només són d'una empresa. I el maitake no és el bolet que fan més de Japó, el que se'n fa més és el shiitake. No hi ha prou dades, de fet ara tinc aquestes dades del maitake de la jungla de Castanyer, perquè el vaig seguint, perquè estic estudiant una miqueta tot el potencial, no? Però de fet les produccions que fan allà són brutals perquè tenen una mecanització tremenda i de més. Aquí tot es fa d'una forma bastant més artesanal. I a mi això de que sigui artesanal de moment ja em va bé, perquè el que tinc jo és molta mà d'obra poc qualificada, ja em va bé, però realment si això agafa embranzida veurem plantes de producció de bolets prou serioses i llavors és un altre mecanisme ja, sí. Mengen, això sí, el consum de fusta que fan és bastant brutal, sí. Finalment, tot aquest residu de fusta, diguéssim, que ja ha tret unes collites de bolets, en general se'n fa compost. És un compost que no té nitrits i de més, és molt ric en àcids húmics, amb d'això, i diguéssim, no té massa nutrients, però va molt bé com a millorador del sol. I en general no hi ha patents, en general hi ha poc coneixement, ara per ara. Jo voldria preguntar-li a vostè també sobre bolets, que jo crec que ha incidit molt i ha descrit molt bé el mercat dels bolets, un mercat molt fosc, molt poc conegut i molt difícil de manejar, de gestionar. No? I justament per això el que volia comentar-li és què és el que pensa d'aquestes idees de vincular la collita, una activitat com anar a collir bolets, amb activitats d'oci o amb activitats recreatives. És a dir, realment tindria sentit, o pensa vostè que té futur, considerar doncs, la gestió de trossos de bosc com granges per anar a buscar bolets, en les que el propietari del bosc és el que ofereix informació sobre els boscos, etc. És a dir, aquest tipus d'activitats, com vostès ja saben, ja existeixen. El que voldria comentar-li és quina és la seva opinió. Realment pensa que podria ser una sortida o és una qüestió bàsicament anecdòtica? Jo crec que tot el que ajudi a cuidar el bosc pot anar bé. Regular l'ús, regular la informació que se'n dona, fins i tot no solament treure, sinó mirar de fer algunes arts, algunes pràctiques per a millorar el rendiment o la producció de qualsevol cosa, però amb ciència pel davant, penso que és interessant. Això pot anar més. Bé, en tot cas, a vegades em diuen, tu com a cultivador de bolets voldries que prohibissin que anessin a buscar bolets al bosc? Dic, no fotis. No fotis, perquè els nostres clients són aficionats als bolets i l'afició al bolet la fas anant al bosc. L'ideal de l'aficionat al bolet és que sigui aficionat al bosc, que això és una cosa molt més ampla, i poder afavorir que la gent vagi a la tardor a fer un passeig pel bosc i en faci un ús racional i un aprofitament, bé sigui d'espàrrecs, bé sigui de bolets, d'una forma racional i respectuosa, penso que té futur i que ho hem de fomentar, penso jo.
Perdó, un afegit. Clar, he dit que és un sector fosc. Hi ha honrosíssimes excepcions que treballen molt bé, que fan explotació seriosa de boscos en quant a després hi tràfic de bolets d'una forma molt ben feta i molt ben organitzada, que no m'ho volia carregar tothom, però sí que encara hi ha uns gruixos de sector que encara no estan prou clars. Sí, les meves preguntes són dues. Una va dirigida al senyor dels bolets, del bolet ben fet, i l'altre al senyor Caselles del Suro. El tema del bolet, vostè ha parlat d'un possible futur dèficit de serradures per poder fer bolets. Això m'ha fet gràcia. I què creu vostè de les serradures de sotabosc, de bruc, carbós i aquestes coses, que potser són més difícils de col·locar en el tema energètic i en canvi potser serien més fàcils? En aquí no hi ha resinoses, no li parlo de resinoses, li parlo de bruc i arbós especialment. Si creu que això podria ser un substracte adequat per el tema de que vostè diu. I en quant al senyor Caselles, seria molt interessant si ens pot ampliar una mica la lluita contra el corc de la Casa Morim, del tema de lluitar a base dels enemics naturals de l'insecte, que crec que pot ser una novetat i tinc entès de que a Portugal s'estan fent, gràcies a Morim, alguns avanços amb això. Si ens pot avançar una mica aquesta lluita, a veure com es pot fer. Gràcies. Anem amb aquest ordre. Doncs li contesto. De fet, s'hauria d'assajar. Probablement anirà bé. De fet, per fer bolets, la llenya que ens va bé és la llenya fina. Ens va bé no tant el xilema, sinó com la part més exterior, que és una miqueta més rica en nutrients. O sigui que, tradicionalment, ens va prou bé les branques més aviat petites, que la indústria de la fusta em sembla que no tenen tant de valor. Pel que fa al sotabosc, mentre no hi hagi resinoses, que la resina és un producte que impedeix el creixement de molts fongs, probablement sigui possible utilitzar-ho. Molt probablement també com fem amb les fustes, barrejat amb una certa proporció. Hem vist que va bé barrejar diverses fustes i que el bolet guanya quan a poder a boquet, i després també que les produccions ens van més bé quan anem barrejant diferents procedències per tenir una producció una miqueta més lineal i no tenir uns sotracs gaire grans quan canvies de font de proveïment o d'espècie fins i tot. O sigui que entrar sota bosc en aquestes produccions penso que seria avantatjós. S'hauria de fer quatre petites proves prèvies, però seria interessant, sí. Bones, pel tema del corc que hem estat parlant. Fins ara no hem pogut fer res. Per posar una mica en situació a la gent, aquest corebus és un animal que ens viu un escarabat, que ens viu uns 3 setmanes més o menys fora de l'arbre per fer la posta d'ous, i després la seva larva ens viu entre 2 i 3 d'anys entre la capa mare, el falogen, i l'escorça de suro, fent-se unes galeries. Aquestes galeries provoquen una cicatriu que després, a mesura que va creixent el suro, doncs queda pel mig de la panna, i com la posem a fabricació, si en fem taps o discos de xampany, doncs o tindrem fugues de vi, en un cas un tap natural, o si és un disco de tap de xampany, de cava, doncs tindrem una rotura, perquè hi ha la ferida que ha fet a l'arbre, la suberina s'ha convertit en línia en fusta, i després com comprimim un tap, senzillament el suro té la capacitat d'absorció de compromissibilitat, però la fusta no, o molt poc, estem passant un tap de 30 mil·límetres i mig o 31 a 17 i mig. Això ens crea problemes. A partir d'aquí, la lluita que estem començant a fer, a investigar, a buscar per tots els costats, una, la química, en principi, no. El sur és molt absorbent. Si posem alguna química, anem a alimentació, ens ho poden prohibir després, que podem fer servir per fer de tapar vi o cava o el que sigui. I la lluita l'estem especificant en tema d'avifauna. Estem buscant quines espècies han baixat que abans teníem i que últimament doncs no tenim, sigui ratpenats forestals, sigui ocells insectívors. Noves formes de tractar la sureda. Un que ens hem equivocat aquests últims anys
que neteges o no tallar els arbres vells per donar una regeneració, doncs que després aquests arbres vells ens estan creant doncs, més facilitat amb l'atac del Corebus, i a partir d'aquí no tenim gaire cosa més. Estem en projecte LIFE, estem en altres projectes de modulació de les suredes, però en el fons és el gran desconegut. Parles amb gent tècnica en plagues i t'hi diuen, escolta, no tinc res per això encara. Heu de pensar amb el suro, amb el seu efecte que hem parlat d'aïllament, amb el foc de l'Empordà, tindre un foc i en 2 centímetres, 3 centímetres, la cuca estava viva a dintre. Tindre 1000 graus, en 3 centímetres, una cuca que on traguem el suro es mort amb l'aire, aquests 3 centímetres de suro el va protegir del foc. Clar, com tens això, com lluites. Tot el que fem de producte, tot el que fem des de l'exterior, oblidem-se, no entra a dintre. Dic que l'única forma que tenim és aquestes 3 setmanes que tenim de l'escarbat, com lluitar-lo. S'han fet trampes, s'està buscant la feromona, però clar, és tan el perill o tan greu el mal que ens fa i el valor econòmic que estem buscant tots els fronts possibles. Des de trampa, avifauna, podes de formació dels arbres, fa molts anys que no es feia poda, també és un concepte forestal. Què podem fer per donar vigor a l'arbre i per restaurar doncs, aquest equilibri? Sempre hi ha sigut el corc, sempre hi ha sigut, però no amb aquest aspecte que tenim ara de plaga, que la veritat, primers camions que han vingut aquest any de campanya, fa basarda. Fa basarda perquè l'aprofitament ha sigut quasi zero. Dic que aquesta és la lluita. Veurem, Joan. Deixa'm passar un any i te diré solucions. Sí, jo tenia una altra pregunta pel senyor Conill. S'ha llegit a la premsa de que hi havia hagut algunes dificultats de subministrament de fusta per a les serradores del Berguedà. Que ens podria explicar una mica si això és un tema que és real o hi ha un problema o és una cosa que s'ha superat? Bueno, lo cert sí que és que doncs, aquest hivern hi va haver manca de matèria prima. Les causes, bueno, unes poden ser el temps que ens ha fet, això ens, també ens influeix molt, perquè clar, si ens plou molt, la gent que va al bosc no treballen, si poden treballar els camions no poden anar a buscar la fusta, hi ha hagut una manca. Per altra banda, pues, esclar, venim d'uns anys que el preu del tronc doncs, també ha sigut baix i molts propietaris forestals pues, eren reacis a tallar el seu bosc, una cosa que és comprensible. I, no, és cap cosa estranya, el que no li convenia pues, no tallava. En aquests moments podem dir doncs, que bueno, els preus no és que s'hagin mogut massa, però sí que han tingut una mica de moviment. El sector també està tibant i continuem amb manca de fusta, però perquè se'n gasta més. O sigui, ara, si haguéssim gastat com gastàvem l'any passat, doncs ja diria que no ens en faria falta, però ara ens entra la fusta que gastem, però no podem aprovisionar de cara a l'hivern, que és el que hauríem de fer amb el temps que estem. Vull dir que falta matèria prima. Sí, hi havia primer una pregunta aquí davant. Quina relació hi ha entre la poda de formació del suro i que hi hagi menys corebus? El que estem veient, i a vegades ens hem de remuntar una mica a la història del sector subericultura d'aquí a Catalunya, estem parlant que fa uns 150 anys el Centre Mundial del Suro era Girona, tant en tema de cultiu del suro com de transformació, es venia tot el món. Degut a nous negocis, a sortir de Portugal a Extremadura amb preus més econòmics, suro més fàcil d'extreure, doncs aquí es va abandonar. Però com un mira els patrons antics que es feien servir, i ara potser porto una mica la història, però és els referents que ens estem agafant,
Tu en aquests moments tens molts de suros que ningú han nascut, han crescut i ningú hi ha fet absolutament res. S'ha netejat amb màquina, s'ha tallat, però l'arbre en si ningú l'ha tocat. Tens peus en 3-4 rebrolls, tens arbres que a un metre i mig tens una branca tan gruixida com el tronc, degut a una nevada fa 70 anys, algú va passar i la va trencar, i jo com bé sé que era menja. El que sí que sabem, i una mica per Portugal, que potser ja s'han passat de l'acte extrem, de massa poda, que una petita poda de formació pel tipus de terra que tenim aquí, dona més vigor a l'arbre. El moment que l'arbre té més vigor, té més autodefenses, que el moment que la cuca t'entra dintre, o altres animals, doncs la pugui eliminar. Hem vist cuques en el moment d'un de molta pluja o que hi ha una taca d'alberg, que diguem a dintre del suro, doncs que la cuca ha volgut pujar i saltar-se aquesta part de l'aigua i al final s'ha mort perquè no tenia aliment de la part del falogen. A partir d'aquí doncs sabem que si podem donar vigor ja estan donant una mica de salvació o almenys ajudant tot aquest conjunt d'accions que hem de prendre per salvar aquesta plaga. Pel senyor Gavarró, que ens ha explicat que abans i al voltant de Sabadell hi havia moltes indústries relacionades amb el tema de la fusta, amb temes ja sigui de carpinteria, etc. etc. No? Llavors tot això ha canviat, el mercat és diferent, però bueno, també és cert que poder n'hi ha d'altres oportunitats, no, ara? I quin tipus d'indústria podria anar a substituir aquest tipus de petites fusteries o centres que consumien fusta o transformaven la fusta ara mateix? Quina opinió en té? No, a veure, és una pregunta difícil, no? Vull dir, jo penso que a veure, aprofito per comentar, des de la Confederació Catalana de la Fusta estem ara amb un projecte de donar sentit a la fusta local, no? El projecte El Bosc és Viu. Dit això, jo entenc que aquí, en aquest país, amb les dificultats, abans no sé quin ponent parlava que quan entra una màquina al bosc i fa molt mal i són vistos com criminals, la indústria també se'ns ha tractat com criminals. Tota indústria, perquè contamina, que sí, permisos... Que... Això li sumes doncs, amb uns costos de mà d'obra elevats, més altres dificultats, doncs fa que sigui difícil tenir segons quin tipus d'indústria a la fusta. Tot i així, és cert que, i aquí tenim alguns exemples, doncs, que hi ha empreses importants del nostre sector que s'han... han apostat per la innovació, pel valor afegit, que són paraules molt fàcils que diuen els polítics, però és això, bàsicament, donar productes diferents i sobretot el tema de vendre'ls a fora. Llavors aquí pot estar, jo dic, havent-hi matèria prima com hi ha aquí, tenim disseny, a Barcelona és una capital del disseny, que es poden fer coses, doncs jo penso que no sé dir-te ara un producte concret, teníem una fàbrica de tablero a Solsona i va tenir que tancar i gastava molta de fusta. Jo del sector de la fusta, aquí a Catalunya, empreses que funcionen són empreses que estan venent a fora, però més fusteries o fàbriques de mobles amb temes de tablero malamínic, són els que estan, i ara penso en Balvic, a la zona de Vic, que tenen fàbriques a altres llocs. Un sector concret, un tipus d'indústria concret, no us el sé dir ara. No us el sé dir ara, però vull dir, hauria de ser en tot, si és fusteria, jo diria qualsevol fusteria que aposti pel disseny, que aposti per treballar fora, que aposti per utilitzar bona maquinària, té futur. El que és l'indústria de la fusta, aquí hi ha exemples de molts que estan treballant i que estan treballant a fora. Molt bé, doncs si no hi ha cap pregunta més, bueno, jo voldria fer l'última, si em permeteu. En Jaume Conill, ens ha parlat de la fusta laminada, però no m'ha quedat clar la procedència d'aquesta fusta, si ha de ser d'una determinada conífera o podria ser de diferents coníferes, incloent la pinassa, piulang, pinàster, vull dir, és possible això dins de la tecnologia? Seríem igualment competitius davant d'altres
fabricants europeus, el preu el podríem mantindre, podríem abaratir-ho, seríem un producte català de qualitat utilitzant aquest tipus de fusta? Aquesta seria la pregunta. Bueno, per construir aquest tablero contralaminat, nosaltres creiem que la fusta d'aquí és vàlida. Si la fusta d'aquí la resistència la té, l'únic problema que té és que és una fusta que potser és més forta i tendeix més a revirar-se. Però això, com que al final són la vas aplacant i la vas encolant, nosaltres creiem que servirà. Tenim fe amb això i precisament ens portarem fusta per fer contraminat de la nostra, per fer aquesta casa pilot que us estem parlant, per veure com realment es comporta. Com que al final, quan la casa estigui acabada, la fusta no es veurà. I tampoc no és allò que si es mou una mica, tampoc ja tenim massa problemes. Quan tinguem una mica més d'experiència podrem parlar més amb propietat, però la nostra idea és fer servir la fusta del país. Molt bé. Carles, Jaume, Ramon i Josep, moltes gràcies per la vostra intervenció i per les vostres aportacions. I ara passaríem a la cloenda per part del senyor David Coll, president del PIMEC Agroalimentària. Gràcies. Bueno, ara com a cloenda de l'acte ens parlarà el David Coll Batllori de l'Associació de la Petita i Mitjana Empresa de Catalunya, i ell en concret s'encarrega de la part agroalimentària, i sense més preàmbuls li dono la paraula. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair a l'aula forestal de l'Institut d'Estudis Catalans, Estudis Agraris Catalans, de l'ICEA, i al seu president, en Josep Maria Vives, el fet que em permetin avui estar present aquí i poder dirigir-me a tots vostès. Com a president de la patronal de PIMEC, la veritat és que avui és un dia maco d'haver pogut assistir durant tot el matí, perquè el que he pogut recollir, i perdoni que potser m'escapo del que és una cloenda habitual on es fa un discurs més institucional, però és que és tal com en surt, és el recollir un ambient empresarial, un ambient de persones, de tècnics, d'empresaris que viuen el dia a dia del seu bosc, del que els hi representa el seu bosc. I avui m'ha sortit una frase, no una frase, un petit flaix en aquell sentit de dir el bosc és vida, no? I el bosc és vida en tant en què nosaltres avui aquí, tots vostès que han contribuït a que aquesta jornada hagi pogut tenir lloc, hem estat parlant des del punt de vista de la influència que té en el sector agroalimentari. Hem estat parlant del que té en quant a aportació d'energia en un país en què té deficiències energètiques. Hem estat parlant de com podem fer que tinguem fusta perquè estructuralment pugui ajudar a la construcció de cases. Hem estat parlant de les asserradores que donen vida i que fan unes asserradures que a més s'acaben reprofitant perquè hi hagi uns senyors que en facin un aliment com pot ser els bolets. Hem estat parlant de com hem de regular
i fer que es puguin mecanitzar millor els nostres boscos tenint en compte les dificultats que tenim per poder fer els accessos i poder fer el desembosc. Hem estat parlant de com costa avui, igual que qualsevol altra empresa del sector que vulguem, poder accedir a crèdit per poder finançar les seves activitats. Hem estat parlant simplement d'empresa, però d'un territori que, com algú ha dit, el bosc és una mica de tots. No és veritat, però ens el fan servir. I els qui menys se n'aprofiten moltes vegades és el mateix propietari, que per norma i per costum a Catalunya hem deixat que els nostres boscos hi pugui anar-hi tothom i on pugui gaudir tothom. Però a l'hora de la veritat sempre tenim moltes dificultats per poder-ne treure un profit i ho veiem quan diem, quan entre nosaltres en parlem, la veritat és que és allò de dir, el més fumut normalment és el propietari, perquè al final t'acaben pagant, ja ho hem vist, si és per biomassa ben poca cosa i si és per llenya, doncs, bueno, ara es queixava el senyor Conill, no? Doncs de que aquest any, si s'ha pujat una mica el preu, és perquè els altres anys, com que se'n pagava poca cosa, doncs la gent ja no tenia ni ganes de serrar. Per tant, en certa manera, el que ens està passant és que tenim un bosc que hem d'intentar recuperar. Tenim un sector forestal que jo penso que mai havia estat en les condicions en què està ara, en què la gent veu que és necessari, en què la societat no en pot prescindir, perquè fixeu-vos que aquí al Vallès estan fent l'anella verda per intentar que tota la població el pugui gaudir, estem tenint parcs naturals a tot arreu. És a dir, la societat en la que vivim té necessitat de poder-se moure i poder anar al bosc, poder-lo disfrutar, per lleure, pel que vulguem. I tot això pot estar molt bé, sempre i quan l'administració, perquè penso que és qui ens ha regulat fins a l'últim extrem, perquè ens ho estan regulant tot, tingui clar que hi ha d'haver-hi una col·laboració públic-privada. És a dir, no és possible voler poder gaudir de tot això i a l'hora de la veritat que el propietari no en trigui cap rendiment. D'alguna manera hem de fer que tots plegats, i aquí proposo que ens facin servir com a PIMEC, amb el que convingui a la Confederació de la Fusta, a la gent del clúster del Biomassa, a qui convingui, jo em poso el seu servei per tal d'intentar fer arribar a l'administració amb més força si cal totes les demandes que creguin oportunes per d'alguna manera fer que aquest sector de veritat torni a ser un sector en el qual la gent s'hi senti a gust treballant-hi, pugui tenir projectes d'innovació i pugui tecnificar, es pugui mecanitzar, ens hi puguem guanyar la vida una mica tots. Jo crec que aquest és el missatge que avui com a cloenda me'n vull emportar doncs, del que vostès han estat aquí doncs, debatent tot el dematí, no? Perquè és que, a veure, quan parlem dels nostres boscos, jo sóc propietari de l'Alt Empordà, de Garriguella, i clar, allà els nostres boscos són una porqueria, són de secar, hi ha poc suro, no val res. El que hi tenim què és? Cinegètica, ara senglars, perquè ja no hi queden conills, estan a mercè de que pugui venir qualsevol foc en qualsevol moment, perquè l'últim va ser l'any 82 i va ser molt fort, però ens en tornarà a venir un altre, quan bufi tramuntana, i llavors allà el que et queda és el de dir, a veure, com a biomassa podria sortir? Sí, però què has de fer? Netejar-ho arreu? Mala solució. Podem aprofitar tot el que és el sotabosc? Bé, aquí ens ha donat ara una possibilitat a través de, si fóssim tan imponents com els 100.000 tonelades que gasten els japonesos amb serradures, doncs ens aniria molt bé que pogués fer de sotabosc. Ja sé que no pot ser, però en tot cas són experiències aquestes, les de fer botes de castanyer, les de fer posar part de suro dintre dels nostres vins. És a dir, el bosc és vida, però per moltíssims sectors. Però a més és necessari. I és necessari, i la gent, la societat, l'ha de concebre com a tal. I per tant, entre tots plegats, després ens ve allò dolent, no? De dir, i què hem de fer al final perquè no se'ns mori, per prevenir els incendis forestals? Doncs bé, la prevenció es fa si durant tot l'any i durant tota la vida logrem que hi hagi empreses que es guanyin bé la vida en el bosc fent tot aquest munt d'activitats que hem estat dient, perquè això en realitat activa el territori i fa que després
ens preocupem de si els arbres del bosc ens arriben o el sotabosc que ens arriba fins a tocar les cases de dels pobles o de les urbanitzacions. Després ens en preocuparem, però és que, mentretant, si la gent que s'hi posa no en té ni idea i li sembla que tenir un pi que li caigui sobre la teulada, doncs és algú que és molt maco fins al dia que ve l'incendi i resulta que aquell arbre el que fa és de torxa i el catapulta i li fuma 200 metres més i el fuma dintre el poble, doncs clar, per això, fins que no han après que aquesta és una situació que coneix la gent que vivim i que hem viscut en el territori, és difícil. Per tant, des d'aquí, dir-los que a PIMEC tenim molts bons serveis, intentem tenir gent que estigui capacitada per poder resoldre moltes coses, som un interlocutor vàlid de l'administració i dels altres agents socials que hi ha, i el que faig és dir-los des d'aquí, molt content d'haver pogut assistir durant tot el dematí als seus debats, penso que són vostès empresaris doncs, que s'han de tenir molt en compte i que han de gaudir de tot el suport de totes les institucions al màxim possible, i des de la meva petita possibilitat, que és donar-los suport, comptin amb PIMEC, tenim a tot Catalunya les possibilitats doncs, de penetrar-hi i tenim a nivell d'aquí, del que és a Barcelona, a la central, de poder fer front a través del govern i arribar al govern, ja sigui de l'Estat, ja sigui de la Generalitat de Catalunya. Per tant, moltes felicitats per com vostès estan dignificant el sector del bosc, com l'estan formant i com hi estan innovant. Moltes gràcies i espero que l'any que ve puguin fer el tercer, perquè de veritat que és un plaer poder assistir a un acte com aquest. Moltes gràcies.